La proposta llançada per la subdelegació del govern de desviar de la Nacional 340 els camions de gran tonatge cap a la CV10, tot i tindre un punt positiu, potser simplement acabe convertint-se en un traslladar cap a l'interior la problemàtica. Cal recordar que estem parlant que per desviar el trànsit cap a la CV10 s'haurà d'emprar prèviament la CV13, la carretera de l'aeroport, un vial de recent creació on pel seu disseny deficient ocasiona que també hi hagi aquest tipus d'accidents i ensurts. Estem parlant d'una carretera d'un únic carril en molta pendent que agafa els vehicles que venen corrents des d'una autovia. I això pues, sempre provoca tot tipus d'accidents. Cal recordar que la manca d'inversions i actuació de l'administració central en les nostres comarques provoca que precisament ara estiguem posant pegats parxes d'última hora per intentar millorar el que no s'ha millorat en inversions reals. Cal recordar com fa més d'una dècada hi havia damunt de la taula un projecte ambiciós de millora integral de la Nacional 340 entre Castelló i el Nord, que projectava tot tipus d'actuacions, com els desdoblaments, variants i una millora general. Cal recordar com els successius governs centrals han anat prorrogant la concessió de la AP7, que si no avui seria gratuïta i podria ser una alternativa perfecta, i cal recordar com també s'ha anat ajornant contínuament el donar una finalització a la CV10 fins a la Jana, per no parlar també del corredor Mediterrani, que seria precisament una alternativa al transport de mercaderies. Per això, esperem que aquesta mesura de desviar momentàniament el tràfic pesat cap a la CV10 també vingui acompanyada de mesures per garantir la seguretat d'aquesta carretera i que no suposi simplement el llevar-li els problemes de la costa cap a l'interior.